Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. Stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. Kita mesti ke telefon dulu pernah. Hola, ¿qué tal? A ver, explica lo que... Avui anirem a Buda. A veure... Bueno, a veure Buda, vaja. Ara anirem... És com la part... Confessiones. Com se diu? Que jo volia dir que mola molt perquè és, bueno, en tots els països, menys Espanya, vale? Que tu vas i tothom t'entén en anglès, saps? I són molt simpàtics. I, o sigui, tu pots parlar amb qualsevol persona, encara que no sàpigues húngaro. És molt guai. Què va aquest mini autocar? Tu vas a Espanya i t'agrades a parlar anglès amb conya, entre nosaltres, siguin parlotes i això, saps? Amb conya, i aquí t'entenen, saps? Llevo aquí, que tomo aquí, o va. Anem un dos, espera. Ja. No, espera, que anem un dos. Espavila. Va, ja? No, Helena. Que la casa del vuelo, va, agafa la moneda. Va, ala, que s'ha encarat-la. Oh, també que bonito, por Dios. Que bonito, que bonito. Jolit, que bonito, por Dios, que bonito. Ja. Doncs avui hem arribat a la conclusió que aquests coloms, aquests coloms tan bonics, són Pokémons, perquè són com coloms, però més guais, o sigui que són la segona evolució dels Pokémons. Estem en la recerca de la tercera evolució i l'última dels Pokémons. Ja. Sílvia Plana, Budapest, no, TV3, Budapest. Quina surts. Hola, Sílvia, t'agrada això? No, tinc set. Ens deshidratarem i de gran em sortiran arrugues. Preocupa d'això. Ni una puta flor. Vols dir una mica de la meva aigua? Està calenta, però. No, perquè m'hauria mig litro. Clara. T'agrada? Hola, sí. Estic farta de caminar. Uau, quines vistes. Encara més endalt. Que jo me'n marejo. Lídia, ens quedem a viure aquí? Sí. Jo també vull venir. Doncs va, ens quedem totes a viure aquí. Tu dic que ens comprem una mansió amb 20 habitacions i venim tothom. No, el mateix que la casa està molt bé. Oh, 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 to commemorate the only two surviving, we is designed by Willem Turner. Silvia, retírate! Ajá, ya. Son gegants, ¿vale?
li veus... La barba. Aquí la gent té molta barba. Sí, però estan bons igual. Això no varia. Saps, no? Va. Para les witch, eh? Les witch. Que no t'ho dic a la Sílvia, home. Les xiques... No, són... Són... Les xiques de Witch Club. Unidas siempre son mejor. Na, na. Perfect imperfect.
imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh. And put you on a wall.